anem així i, bueno, anem fatal de temps perquè, a més, el convidat d'ara té que agarrar un tren de Renfe, que ell és Juan Ramón Ferrandis Bressó, ve en nom de la plataforma Indignats amb Renfe i és portaveu també de la plataforma del País Valencià per un tren públic, social i sostenible i de la plataforma de defensa del ferrocarril de la CGT i secretari general de la CGT País Valencià. Vull dir que, bueno, tens moltes coses, eres molt gran i tenim poc de temps, però anem al lío. Conta'mos què és això de la plataforma Indignats i una crida a la ciutadania que, perquè, bueno, pues, tots els dies tenim notícies de que n'hi ha retards, n'hi ha... sembla que les inversions de l'AVE s'han dut la pasta de lo que és l'ús dels milers de valencians i valencianes que utilitzen. I bueno, què esteu fent i què penseu que se pot fer? Bueno, com molt bé dius, tenim molt poc de temps i va ser pràcticament impossible condensar tot el que tenim que parlar, així que probablement tinguem que tornar un altre dia per a fer-ho una miqueta més extens. Però en una píndola també, com vosaltres soleu dir, Indignats amb Renfe naix en l'any 2019, després d'una seqüència de pràcticament supressions diàries. Des del 2016 al 2019 se van suprimir, sobretot entre València i Castelló, el 65% del servei, se van perdre més del 55% dels usuaris i les usuàries. 35% se va suspendre de lo que estava anunciat. 65% de lo que dels trens que n'hi havien en aquell moment, perquè n'hi havien unes obres per el corredor mediterrani i demés, que això fa falta tres programes solament per explicar què significa el corredor mediterrani. I després d'això, quan ja pareixia que d'alguna manera pues, se podia solucionar el tema, vingueren unes altres supressions. O sea, no van suprimir els trens, sinó els trens que estaven anunciats se suprimien d'una manera súbita i pràcticament pues, no donaven servei a la gent que anava als seus centres d'estudis, al seu treball, a tots els llocs on tenien que anar, pues, al seu oci, a la universitat on fora. Tot això va comportar que se reduïra molt les persones que utilitzaven el... Sí, t'acosta. I que bàsicament això farà que la indignació de les usuàries siguera molt, molt elevada i ahir naix Indignats amb Renfe. Vull recordar que en els últims 5 anys, que n'hi havien dates, s'havien suprimit 20.500 trens de Rodalies. I solament en l'any 2019, que és quan naix Indignats amb Renfe, van ser 7.593 trens. Tot això, insistís, això és situacions molt delicades de persones que utilitzen el tren i que se'n van a treballar. Algunes perden inclús l'empleo i per tant, pues, aquesta indignació creix. Nosaltres es fem ressò, algunes persones dediquem el nostre temps per a portar aquestes reivindicacions a plens dels ajuntaments, fent mocions, reunions amb la Generalitat, en diferents partits polítics, fem concentracions, manifestacions, se unim a la plataforma, a la coordinadora estatal de defensa del ferrocarril, creem i juntament amb la plataforma del País Valencià, amb altres organitzacions, com en aquest cas la CGT, a la que també pertany una part bona de la plataforma, unim totes les nostres forces per a que això se visibilitzi dins de la societat. Hicim molts mitjans de comunicació, tant en ràdio com televisió, fem també prou articles de premsa i donem aquesta visibilitat que bueno, pues tot això té un resultat, n'hi ha sensibilitat dins de la societat, la classe política també se fa ressò d'alguna manera, però al final n'hi ha molt bones paraules, però pràcticament està tot igual que estava. Nosaltres tenim unes reivindicacions... Igual o pitjor, perquè jo tinc familiars de Castelló i diuen que abans era més ràpid el sistema que ara. Bueno, efectivament, però això, com us ve dia, això té la culpa les inversions que s'han fet, les grans inversions que se tenen que fer encara i que estan comportant pues, que, per exemple, l'Euromet, que abans tardava 37 minuts entre València i Castelló, en la implantació de l'AVE, de tal manit AVE, que s'estan duent tots els recursos del sistema ferroviari, tarda ara 44 minuts. Per tant, hem retrocedit. Però els trens de Rodalies, que abans els que anaven directes tardaven 50 minuts i els que no anaven directes entre 59 i 1:05, ara tarden 1:25. Per tant, hem retrocedit. O sea, mos estan venent que les millores que s'estan fent és per a millorar la xarxa ferroviària, per a tindre una millor implantació
en les usuàries i la veritat és que és totalment al contrari. Estem donant prioritat a unes... bueno, n'hi ha una... Jo crec que ocorreix en tots els llocs, però sobretot en el sistema ferroviari el que està ocorrent és que les grans inversions s'estan portant perquè n'hi ha unes empreses constructores que demanden aquesta construcció i, per tant, doncs moltes vegades se fan infraestructures que no tenen ningú sentit. Disculpeu. Ho sent. I que no té ningú sentit, però tenen que donar de menjar d'aquesta part del pastís a les empreses constructores i per tant, doncs, insistís, que estan fent un corredor mediterrani que va costar més de 7.500 milions d'euros, que no va aportar ningú benefici a la ciutadania. Se van a fer també infraestructures com el canal d'accés, l'estació central, que va substituir a l'estació del nord, se va fer un túnel passant que conjuntament amb les demés infraestructures van a ser més de 5.200 milions d'euros, se va intentar fer també una doble plataforma per a tren d'alta velocitat entre València i Castelló, que va passar per dalt de l'Horta, o en este cas ara pareixer que va ser soterrada, però que això no és inocu, sinó que això porta també una desfeta important en l'Horta, i insistisc, i estem parlant de 5.200 milions d'euros, però estem suprimint trens per falta de personal. Estem suprimint trens per falta d'una regulació, d'una reestructuració dels horaris. Pràcticament no costaria ni un euro reestructurar els horaris. Pràcticament tampoc costaria res augmentar les freqüències perquè se podrien llevar d'algunes hores que s'utilitza menys i se podria acondicionar en les hores que més s'utilitza. Se podrien canviar també les capçaleres de les línies. Per exemple, la línia C3 que acaba en Utiel podria acabar perfectament en Camporrobles perquè la línia abans anava a Conca, se va tancar també, jo crec que mereix un altre programa, inclús el tancament d'esta línia. Per tant, n'hi ha coses que són senzillíssimes, però que des de l'administració, tant de l'Estat com de l'autonòmica, no se acometen aquestes. Se fan grans infraestructures, però no se... efectivament, lo que se podria percibir des de la ciutadania, des de les usuàries. Per tant, el món al revés en aquest aspecte. Per acabar, una crida, perquè t'has que agarrar un tren, justament, perquè eres usuari habitual de Renfe. Efectivament. Què faries una crida a la gent que estigui indignada o que vulgui sumar-se a l'activitat? Què pot fer la ciutadania? Bueno, en principi nosaltres hem sigut molt actives des de la plataforma Indignats amb Renfe i en col·laboració amb les altres plataformes. Nosaltres estem per l'estació moltes vegades, a vegades fent campanyes com Xiulem per el tren, traguem un marcador verd quan se suprimeix un tren. El vostre logo és un xiulet. Un xiulet, efectivament. I vull fer una puntualització. És Xiulem pel tren i no Xiulem al tren. O sigui, nosaltres som usuàries i volem utilitzar el tren. O sigui, volem que sigui un tren de qualitat i que doni servei a la ciutadania. No estem en contra del tren, perquè a més creiem que el tren és el mitjà de transport més sostenible i que, per tant, crec que és l'alternativa per a aquest món que ens estan plantejant de col·lapse i, sobretot, en el transport. El tren creiem que és qui pot bellugar més persones en menys temps i que és menys lesiu per al medi ambient. Posarem també en el vídeo que farem com contactar tant el indignatsrenfe@gmail.com com el Facebook, que és indignats-amb-renfe, que ahir doneu la situació i se pot contactar amb vosaltres per a sumar-se o per a fer-vos aplegar les incidències que se veuen o propostes de millora, no? Perquè, per lo que dius, a vegades no se tracta soles, se tracta d'escoltar quines són les necessitats, no? Sí, això és el que nosaltres estem demanant quan fem de qualsevol reunió amb l'administració. De fet, ara s'està parlant molt del traspàs, nosaltres pensem que el traspàs no és la solució, però la solució sí seria una, d'alguna manera, que poguera ser una gestió compartida i sobretot que se tinguin en compte a les persones usuàries, als grups ecologistes, als moviments socials i, per exemple, a les persones treballadores. Creiem que aquestes persones no estan representades dins d'aquesta gestió i que és una part molt important. L'escolta activa de la ciutadania és bàsica per a qualsevol política de bon govern, no? Moltes, pues moltes gràcies per estar així. A vosaltres per l'atenció. Disculpa les presses, perquè avui hem començat un poc més tard. Em faig càrrec. Molt bé. I bueno, pues moltes gràcies, Juan Ramon, i quan vulguis estàs convidat a vindre en més temps i explicar millor les coses. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Que te vaig a veure agafar el tren a temps, perquè el tren no espera. No. Nosaltres esperem el tren.